Avui preparem bunyols de calet, uns bunyols irresistibles. Els podem fer amb altre tipus de peix, però nosaltres els hem fet amb aquest calet que hem pescat. Per preparar-los necessitarem 400 grams de peix net i sense espina, 2 cullerades de farina, 2 cullerades de brandi i 2 de llet, una culleradeta de llevat i una mica de sal, un ou, julivert i 1 o 2 grans d'all i oli d'oliva per fregir els bunyols. Comencem esmicolant el peix amb els dits i mentre fem això aprofitem per repassar que no hi hagi cap espina. Salem lleugerament el peix i anem afegint tots els ingredients: l'all i julivert picat, la farina, la llet, el brandi, el llevat i l'ou sencer. Ho barregem tot bé i ja ho tenim a punt de coure. Ens ha de quedar una textura com la que veieu a les imatges. Per fer els bunyols posem oli abundant amb un cassó o una paella i amb l'ajuda de 2 culleretes anem fent porcions i posant els bunyols a coure. Estaran fets en poca estona. Els anem fregint per tandes i els deixem escórrer sobre paper de cuina. I ja els tenim. Els podem servir d'entrant o d'aperitiu. Segur que volaran de la taula en un moment. I si els prepareu amb un tipus de peix com ara el lluç que no té espina, encara és molt més fàcil. Si us ha agradat, no oblideu donar-nos un like al vídeo i si us subscriviu rebreu un avís quan publiquem noves receptes.